president de l'Associació Cultural del Bolinxo de Sedaví, vull agrair al senyor alcalde i a la corporació municipal l'honor d'encomanar-me la presentació d'aquest acte. Moltíssimes gràcies a l'Ajuntament i al senyor alcalde. L'Ajuntament ha volgut emmarcar el dia de Sedaví dins de la celebració del Dia Gran per a Tots del 9 d'octubre. I per a donar-li més reals i més relleu, es farà lliurament dels Premis Octavià. En aquest any, 2016, Sedaví ha complit 777 anys. Aquella alqueria de Benicel va entrar en la història i així apareix registrada en el llibre del repartiment del nostre rei Jaume I, foli 67, anotació 1240, i que en text en llatí molt adulterat diu el següent. Octavianus, dos Jovatas y Rosafa, et domus idem, et tres Jovatas en Benicel, et dos fanecatas orti roteros, contiguatas en morto per de bodas, annus domini 1239, irus mendi. La traducció literal, com podreu després comprovar en el facsímil del llibre del repartiment, diu: a Octavià, dues fanecades a Rosafa i unes cases allí mateix, i quatre xovades a Benicel, i quatre fanecades d'hort a Roteros, contigües a l'hort de Pèrgoles, any del senyor 1239, 15 de maig. Per aquest motiu, els premis es nomenen Octavià, en memòria del primer senyor de l'alqueria que en el transcurs dels anys es convertiria en el nostre poble. Aquest cavaller de Lleida va rebre del rei 50 cases en Rosafa i les 4 xovades que equivalen a 144 fanecades valencianes, amb l'alqueria de Benicel, perquè el va ajudar a conquerir València. En la notació del mateix any, en el número 1663, apareix novament el nom del nostre poble, alqueria de Benicel, perquè el rei regala a un altre cavaller de Lleida 216 fanecades que limiten amb les terres de l'alqueria. Desitge que celebreu aquest dia amb alegria, que estiguem units, que per damunt de tot mirem el bé del nostre poble. Un humil prec a tots i a totes ací presents. Sigueu poble d'autoritat. No permeteu que la nostra història s'oblide, expliqueu-la als fills, als nets, als que viuen amb nosaltres, i no la coneguin. Així l'estimaran. Com deia el nostre benvolgut poeta Vicent Andrés Estellers, allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble.